La Fundació Salut Empordà ha inaugurat el Jardí Terapèutic. Es troba en una terrassa de la primera planta del sociosanitari Bernat Jaume de l'Hospital de Figueres. Aquest projecte busca millorar el benestar psicofísic de pacients, familiars i professionals sanitaris. Ha sigut tant una renovació per a la casa com pel benestar de la gent. Aquí la recomanació és venir sense que ningú sàpiga un dia, un diumenge a les 11, i mirar com es belluga la gent i com es passeja la gent. No? Que des de cures pal·liatives puguis veure sempre verd, que la gent d'Alzheimer toqui les flors i se'n recordi de les flors antigues de casa seva, que puguis treure medicació perquè la gent es relaxa. Per tant, nosaltres estem molt contents de la simbiosi, de la flor, l'arquitectura i els professionals de la casa i les seves famílies. És un jardí per tocar, palpar i trepitjar. Les obres han durat 2 mesos i mig i han tingut un cost d'uns 150.000 euros, dels quals una tercera part s'ha cobert a través del mecenatge. Ja hi ha hagut 192 donacions i se'n poden seguir fent fins al mes de desembre. Ho impulsa l'obra social La Caixa. Aquest ha estat el primer acte oficial de la nova alcaldessa de Figueres, Agnès Lladó. Tot el reconeixement als professionals que l'han fet possible, és un espai que els que hem conegut el que era abans aquesta terrassa realment aboca a un conte, no? Pràcticament, on pots gaudir dels 5 sentits. Per tant, molt contenta de ser el meu primer acte oficial, la inauguració d'un jardí terapèutic com aquest. La inauguració ha comptat també amb l'actuació del guitarrista Juli Quesada.